Necessiten la nostra ajuda. Lliure els objectes que ja no necessites i dóna'ls un nou valor. Després del desastre corregut a Nepal on milers de persones s'han vist afectades pel terratrèmol, no paren les accions humanitàries de solidaritat i la Universitat Politécnica de València se suma a l'ajuda. El vicerrectorat de Responsabilitat Social i Cooperació de la UPB, en col·laboració amb l'American Space València i l'Ambaixada nord-americana Madrid, han organitzat Yard Sale, un mercat ambulant solidari al Jardí de l'Àgora per als propers 20, 21 i 22 de maig. És un desastre que els pobres nepalis sufren molt en aquests dies. Llavors, una iniciativa um, d'ajudar a ells és una cosa molt, molt bona i molt, molt notable, notable. Fins al dia 19 pots donar els objectes a l'antic quios de l'Àgora, els diners recaptats a la venda es destinaran a l'ajuda al Nepal a través de la coordinadora d'organitzacions no governamentals de València. La idea de un de un benèfic és una cosa molt americana, eh uh, uh, perquè Tenemos demasiadas cosas y entonces a veces tiene que limpiar una casa y en este momento uno ve los uh, juguetes de los niños que ya son adultos y todo esto y es una manera de ayudar uno mismo. en, en dejando o echando todas estas cosas. Pots donar maletes, xicotets mobles, quadres, llibres i tot allò que encara està en bon ús i ja no utilitzes, però que una altra persona pot comprar. Un acte solidari basat en els mercats que habitualment fan a la porta de les cases a Amèrica del Nord. Col·labora